malmesa. Escolta, jo abans que marxis et vull preguntar una vegada més com i quan creus que acabarà tot això, de veritat, el tema del procés. Ara ja perquè el debat sobre el que va fer Nacho Martín Blanco, que si de cas el reprendrem un dia quan hi sigui ell, no? Sí. El que comença malament acaba malament. D'això estic plenament segura. Però podem concretar una mica més què vol dir acaba malament? Doncs amb l'efecte de l'estat de dret, amb totes les seves implicacions. No, sí, és que no queda més. Què hi ha? Què hi ha, Ferran? Jo crec que el gran dubte és si la resolució aquesta fatídica que diu l'Esperança, això aturarà l'independentisme o el farà créixer més. El gran dubte que tenim és si hem arribat al topall o no. Si després d'aquesta... Ahir Artur Mas deia en pocs mesos, home, si l'Estat fa tot el que sembla que pot arribar a fer... Si després d'aquesta resolució no fatídica... Ell deia passarem del 50% dels vots segur. El 9N érem a 40 i ara som a 47. I això ho parlo com sociòleg. Sí, el que vulguis, però és que jo no compararé mai un referèndum il·legal sense garanties, etcètera, etcètera, amb unes eleccions democràtiques amb totes les garanties. No, estic parlant del... Vale. La gent va anar a votar amb tota la il·lusió, perfecte. Tu dius que però jo no compararé resultats. Jo el que sé és que la majoria de la societat catalana el dia 27S va dir no a la independència. No a la DUI, va dir no a la DUI. El tema és que la reacció que s'està produint per part de l'Estat, la gestió que està fent l'Estat, que pot ser discutible però és evident quina és, al març, d'aquí 18 mesos o d'aquí 4 anys tornarà a haver eleccions. Tornarà a haver eleccions o no tornarà a haver eleccions? No ho sé. Home, si diem que no... Les properes eleccions... En març, en 18 mesos o d'aquí 4 anys tornarà a haver eleccions. Això d'aquí 4 anys, teoria, si el govern aquí ha guanyat màxim 18 mesos. D'aquí 18 mesos hi haurà més independentistes o menys independentistes a les urnes? Menys. Ja ho veurem. Després del que va passar el dilluns... Ja ho veurem. Si n'hi ha més, si no n'hi ha més, què fas? Si s'aplica... No sabem què passarà abans del gener. Si s'aplica només la llei i no es fa política, s'ha de fer política. És el referèndum que ha dit que s'ha de fer política. Ferran, si no sabem què passarà. Ho va dir l'altre dia. Definitivament, hem d'allargar el programa, nois. Fins demà a les 3. Adéu. Que vagi bé. Moltes gràcies. Adéu.